L'aeri de Barcelona quedarà tancat fins dimarts. Ho ha decidit sense cap avís previ el govern de Madrid. Segons la Generalitat, la restricció no es basa en un criteri de seguretat. Com arribem a aquesta conclusió? Hem comparat amb les restriccions raonables que es van plantejar l'11 de setembre. Podien sobrevolar sobre la manifestació policia, exèrcit, emergències i helicòpters o avionetes autoritzades, per exemple, d'un mitjà de comunicació. Ara això no serà possible. Aquests 4 dies hi haurà una limitació de qualsevol altre helicòpter o avioneta que eventualment pogués tenir com a funció, com a missió, informar la gent del que està passant. Qualsevol mobilització del carrer l'1 d'octubre només la veuran a vista d'ocell els vehicles aeris de l'exèrcit, la policia o emergències. A més, el radi de la restricció també és insòlit. Si habitualment es limita a uns 2 quilòmetres, ara en són més de 9. És una mesura d'aquest estat d'excepció encobert que estem patint. Una nova declinació de la censura que està patint Catalunya. La mesura no solament perjudica helicòpters de mitjans de comunicació, també empreses de vols turístics o de publicitat, com aquesta companyia de Barcelona que ha xifrat la pèrdua en 15.000 euros.